Li dones un pot de mans al torró. Amb les ales i tot, no sé si ha fet res punt d'ales, tu, però... Rapidíssim el torró, rapidíssim. Jo crec, jurat, jo crec que li podem donar el premi al més ràpid, eh? Això segur. Dorsal número 11. És el dorsal de Gerard Picó, Codé, amb el Frasburg. Amb una seta. La Muraceta! Aquí jugues a casa avui, eh? Aquí jugues a casa, m'assembla, mi Gerard. Però la veritat que la proporció li ha quedat clavada, eh? La proporció ha quedat clavadíssima. Aplaudiment pel Gerard, el Frasburg amb una seta. Avui present també aquí al Carnaval Bàstia, eh? Aplaudiment pel Gerard, el Frasburg i la Muraceta. Avui present també aquí al Carnaval Bàstia, eh? I el campió, campiona de la categoria 2 de la categoria només mascota ha sigut el dorsal número 11. La Muraceta, la Muraceta i el Frasburg. Gerard Picó. Amb el Gerard Picó. Ja t'ho dic, Gerard, jo això, avui queda a casa, avui queda a casa, la Muraceta, el Frasburg. Em porta unes marbots com una escapada amb mascota. Aplaudiment per ells, aplaudiment per ells, baix, aplaudiment per ells.